Bon dia, bona tarda, bona nit i bona emprenyada la que vam agafar a Montilivi. Anem a fer el postpartit d'aquest Girona-Oviedo, un partit que tots teníem marcat, tots pensaven que ara ens venien aquests 3 partits consecutius, Oviedo, Getafe i Alavés, en què jo i molts de nosaltres teníem al cap fer un mínim d'un 6 de 9, 7 de 9, i comencem doncs empatant i gràcies al primer partit d'aquesta sèrie de 3. Rebíem un Oviedo que havia fet 4 gols en 9 partits, una mitja de mig gol per partit. I arriba l'Oviedo i ens carda 3 gols a nostra casa. Preocupant la falta d'intensitat a la primera part, preocupant l'estat de forma i, per què no dir-ho, la desgana d'alguns jugadors que van sortir a la gespa. Preocupant que sembla que alguns allà dins no s'estiguin adonant i algú no faci veure a aquests alguns la situació en la que estem. Segurament no era una final. La jornada 10, parlar d'una final és molt fort, i entenc que de portes en fora aquest discurs no hagi de donar-se. Però sembla que de portes endins tampoc l'entrenador s'està encarregant de fer veure als jugadors la importància que tenien aquest tipus de partits actualment. Estic molt emprenyat, sí que hi ha algun brot verd, estem recuperant jugadors, tenim ja Unai recuperat per la causa, tenim a Lemar. Esperem que en algun moment, perquè té una qualitat brutal, aquest tio sigui capaç d'enllaçar 6, 7, 8 partits seguits, i esperem que coincideixin amb la Copa Àfrica, que quan no tinguem Unai estigui Lemar en el seu millor moment de la temporada. Tot això ho veurem ara. Anem a aquest postpartit d'aquest Girona 3, Oviedo 3. Doncs vinga, som-hi amb aquest postpartit, som-hi a analitzar una miqueta, a fer aquest postpartit molt personal d'aquest Girona 3, Oviedo 3. Començarem, com sempre, mirant una miqueta la classificació, com hem quedat. Aquí us posaré la imatge. Continuem coers, 7 punts, empatats amb Oviedo amb 7, i a 2 punts de la salvació que ara mateix marca la Real Societat d'un Yangel Herrera, que per cert s'ha tornat a lesionar. Aquesta jornada ens ha deixat que el Celta també ha guanyat, ja no hi ha cap equip que no conegui la victòria, i bueno, preocupant, continuem sent l'equip més golejador, ho he dit a la intro, l'Oviedo venia de marcar 4 gols en 9 partits i arriba a Montilivi i ens fa 3, Déu-n'hi-do, per fer-nos-ho mirar. I portem 9 gols a favor. Bueno, ja tenim els mateixos gols a favor que Osasuna, tenim els mateixos gols que l'Alavés. Els gols a favor 9 en 10 partits no són uns números per tirar coets, però bueno, sí que almenys hem demostrat que podem fer gols, encara que sigui de penal. Jornada 10, portem... La Lliga són 38 partits, podem dir que portem un quart de Lliga, fent uns números molt rodons. 7 per 4 serien 28 punts, serien números totalment no només de descendir, sinó de ser coer, segurament. I aquesta temporada sí que és veritat que està tot molt igualat, cosa que ens beneficia bastant, perquè al final, només d'haver guanyat aquest partit, estaríem fora de... No, mentida, ara estic mirant bé, no estaríem ni fora del descens, estaríem amb 9 punts, però per gol a veràs continuarem en descens. Però que està tot molt igualat, que al final en un marge de 3 punts està des del 13 al 20, des del Celta a nosaltres, que estan com a coers, i en 3 punts només. Al final, si enganxes 2 partits seguits bons en quant a puntuació, no bons en quant a sensacions, que d'aquests sí que portàvem, i dic portàvem en passat, uns quants, pots treure el cap, i plantar-te a mitja taula gairebé. Anem a continuar. Us deia que parlava de bones sensacions perquè aquest partit sí que parlava de bones sensacions en passat,
perquè en aquest partit sí que crec que hem donat un pas enrere en quant a sensacions. O sigui, jo ho havia dit que des de Sant Mamés veia un equip molt diferent. El dissabte a Montilivi vaig tornar a veure un equip molt apàtic en la primera part. Vaig tornar a veure un equip que no hi anava, que no hi creia gaire. I em preocupa que torni aquella versió tan light, tan de por de ficar a la cama, amb tanta desgana. Esperem que hagi sigut un dia una mica tonto, però és que ja portem massa dies tontos en aquesta temporada, i que tornem a veure la imatge que hem donat altres dies. Des de Sant Mamés jo crec, que torno a dir, des de Sant Mamés jo crec que l'equip havia donat un pas endavant important, una millora defensiva considerable, que el dissabte se'n va anar a la merda, aquesta millora defensiva, i bueno, i jo veia i continuo veient que no baixarem. Jo continuo dient i mantinc el discurs que no baixarem i que estarem més a prop de la desena posició que de la posició 17, que et garanteix la salvació, la posició que vam tenir la temporada passada. Espero tenir raó, espero no equivocar-me. Què farem? Farem ara una miqueta d'anàlisi línia per línia. Vull fer sempre més o menys ho faig. Que fem l'alineació i bueno, i donaré la meva opinió de cadascú, i després sí que faré més individual amb allò que estic fent últimament, de destacar dos en clau positiva i dos en clau negativa. Tornem des de darrere Gazzaniga. Mantinc el discurs. Va fer... està fent bons partits. Crec que l'altre dia hi havia una classificació, crec que és el tercer porter que més gols ha evitat de la Lliga. Un dels que el supera, per cert, és el de l'Oviedo, és l'Escandell aquest, la mare que va parir l'Escandell. Quina manera de perdre temps i quines pilotes va treure també, però bueno, ahir sí que dissabte Gazzaniga a mi em va... Dels últims partits crec que va ser el pitjor amb diferència. Tenim partit de Copa del Rei, això ho estic gravant dilluns, crec que és demà o demà passat, no ho he mirat, la veritat. Aquestes primeres rondes de la Copa del Rei no em motiven gaire. Clar, jo crec que la Copa del Rei jugarà Livakovic, té tota la lògica del món que ja jugui Livakovic, a menys que, com s'està insinuant, l'actitud de Livakovic no sigui gaire bona, perquè no sé on ho vaig escoltar o no sé on ho vaig llegir, que es veu que el vestuari és una mica complicat, deixem-ho aquí, No justificaré ara la decisió de no posar-lo, perquè al final també és lògic que el tio porti una emprenyada considerable. O sigui, parlem d'un porter que és titular a una de les millors seleccions d'Europa, ve a un Girona que som el que som un equip sense nom a la Lliga Espanyola. Ell pensava que venia per ser titular, segur, i crec que si no se li va prometre, se li va mig insinuar que ho seria, o que hi havia molts problemes a la porteria o alguna així, i clar, el tio ha de portar una emprenyada considerable. Crec que es farà el canvi ja a la Copa del Rei, i crec que si Livakovic mostra, sobretot, crec que més que amb les mans, si mostra una miqueta de joc de peus, crec que ja Mitchell farà el canvi. A veure, perquè Mitchell també té el cap també bastant quadrat en algunes coses. Darrere la línia de 4, Arnau, Vitor Reis, Blind, Àlex Moreno. Al mig diré l'alineació de correguda i després parlem una miqueta. A mig centre s'hi van Martin Witzel, i el trio Brian Hill, Sigankov, Joel Roca i Adal Banat. Gazzaniga ja ha parlat una miqueta. Línia defensiva, Arnau em va deixar bastant fred. Arnau, a la que encadena 2-3 titularitats, sembla que es relaxa. Jo no sé si potser sensació meva només, potser estic jo equivocat, segurament, no ho sé, però jo l'Arnau que vaig veure dissabte no em va agradar gens. O sigui, tu ets un lateral no m'agrada l'equip en general, però tu ets un lateral d'un equip que ha de portar la veu cantant en un partit, d'un equip que ha d'atacar, i, hòstia, és que no va arribar a guanyar línia de fons, no va arribar a fer cap centrada, diria.
passes endavant va fer poques, o sigui, Arnau és rebre i mirar cap enrere, rebre i mirar cap enrere, i assegurar passe i poc més. Tampoc va fer allò que fa tant de ficar-se cap a dins, de col·laborar en el joc interior de l'equip, o sigui, és que Arnau realment a mi em va deixar molt fred. I mira que havia tornat bé, i s'ha de reconèixer que va tenir bons partits, havia recuperat la titularitat segurament guanyant-s'ho, no, o sigui, per mèrits propis, però dissabte no m'agrada gens. Després Vitor Reis tenim una defensa molt tova en general. Vitor Reis sí que és veritat que està molt més segur amb la pilota als peus, no se'l veu tan nerviós, però sí que és veritat que ens falta molta contundència darrere, i Vitor Reis és una de les causes. Al final és un central molt prim, és un central que no té cos per anar al xoc, per anar al duel, però sí que és un tio que té molta... Jo el veig que té bones qualitats per ser defensa, però necessita al costat un defensa més físic, i clar, el defensa que té al costat al final és Daley Blind amb la pilota als peus ens aporta moltíssim, perquè li dona sentit sempre al joc, li dona molt a l'equip en quant a sortida de pilota, però tampoc per l'edat ja no és un central físic. Llavors ens ajuntem amb un central que per edat no és físic, amb un noi que a més de ser jove i de que li falta molta experiència, té molt poc cos. Això, el City crec que té aquí un treball considerable que ha de fer amb aquest tio l'han d'inflar com fan amb els jugadors de la NBA, com van anar allà, que als 2 anys ja ni s'assemblen al jugador que anava. Crec que el City ha de fer alguna cosa amb aquest nen perquè musculi, perquè tregui cos, perquè és massa fi. I de lateral Àlex Moreno, el penal és per matar-lo directament. Jo no entenc com un tio amb l'experiència que té pot saltar amb les mans allà tan amunt, a sobre salta com d'esquena, no sé si gira l'aire, no sé què collons fa, però la imatge és que ell està d'esquenes totalment el tio que remata. Doncs el penal és per matar-lo, i en el tercer gol també és ell una de les causes de l'empanada que tenim, que és general perquè al final és una pilota aturada i allà ha d'estar tothom connectat, però és en la seva zona on es remata i és que ni se li veu, és que ni molesta perquè no remati fàcil. Però bueno, defensa molt tova, és el gran problema que tenim. Dalt jo crec que l'equip està prou bé. Solució difícil perquè és que no tenim més, o sigui, al final l'únic de més que tenim és David López, i David López quan torni sí que és veritat que té moltíssima experiència. Llavors jo la solució per la que apostaria ara segurament és jugar amb la línia de 5. O sigui, quan havíem passat a jugar amb línia de 5 darrere ens havíem mostrat molt més segurs a darrere, i els números de gols en contra havien millorat molt. A més, amb Hugo Rincón en comptes d'Arnau, perquè si fas línia de 5 al final Arnau és central, amb Hugo Rincón en comptes d'Arnau guanyes un carriler que t'aporta moltíssim en atac. Que sí que és veritat, Àlex Moreno li he criticat abans en defensa, en atac sí que va aportar i es va oferir molt i va fer arribades, o sigui, la banda esquerra en atac, Àlex Moreno i Joel Roca va ser l'única que va fer alguna cosa a la primera part. La banda dreta va ser inexistent totalment. No només per culpa d'Arnau, ara parlaré del senyor Brian Hill. El que deia, que em lio i me'n vaig del tema. Si tu jugues amb 5 també guanyes això, solidesa defensiva, que s'ha demostrat, perquè els números de gols en contra van baixar bastant, i guanyes més arribada dels laterals, ja que dels carrilers, en aquest cas ja no serien laterals, serien carrilers, ja que els extrems que tenim realment com a extrem encarador de buscar encarar i continuar per la banda per buscar la centrada, és que només tenim a Joel Roca, perquè Brian Hill no ho fa. O sigui, Brian Hill està igual que l'any passat, aporta unes ganes brutals, treballa com qui més, s'ho deixa tot al camp, però sí que és veritat que tampoc és un tio d'encarar, arribar a línia de fons i centrar. És un tio més aviat de partir des de la banda per anar-se cap al centre. Llavors, aquest tipus si tenim aquest tipus d'extrem d'anar-se més cap al centre, ens interessa tenir uns carrilers llargs que pugin i que desdoblin aquests extrems. Però bueno, que Brian Hill tampoc és la nota més negativa d'aquest partit segurament. El senyor Víctor Sigankov, m'he saltat els mitcentres, ara parlaré una miqueta, però bueno, els mitcentres al final és el de sempre. Senyor Víctor Sigankov, jo estava enamorat totalment del teu joc, però últimament el partit de dissabte és dur d'empassar-se, és dur d'empassar-lo, no sé, li va donar total llibertat Mitchell, el va deixar aquí una miqueta centrat,
molta llibertat, es movia per on volia, però no va aportar res. O sigui, sí que va haver una jugada amb... No me'n recordo... Sí, que li intenta deixar a Banat el gol mig fet, eren els primers minuts. Però és que no va aportar res i, hòstia, Víctor ha d'aportar molt més. Però sí que és veritat, Mitchell moltes vegades l'ha situat aquí al centre i quan va fer la seva millor versió va ser jugant de... més tirat a la banda. Va jugar Brian Hill, més a l'extrem. Que tornem a lo mateix, no és extrem d'anar a línia de fons i centrar, és extrem de fer retall i anar cap a dins, però allà va ser on va donar la seva millor versió, allà va ser on ens va enamorar a mig Montilivi, a 3/4 de Montilivi. No és un tio espectacular, però és un tio que s'equivoca molt poc i això també s'equivocava molt poc i això també és de valorar. Espero que simplement sigui per tema físic, que no estigui bé i que quan aconsegueixi recuperar el seu físic torni a ser el Sigankov de fa 2 temporades. La temporada passada tampoc va ser bona, la temporada passada també va patir de moltes lesions, eren lesions contínues, tornava a caure. Espero que torni aquell Víctor Sigankov, perquè si no, sincerament, si la temporada aquesta no millora les seves prestacions, sentint-ho molt, però la temporada que ve aquest senyor no ha d'estar a la plantilla. I és molt aviat, estem a la jornada 10, però ha de canviar força, tot. Ha de canviar força. Vaig una miqueta més enrere, anem a fer el mig centre. És el de sempre, al final Ivan Martín juga en una posició on no pot gaudir del seu futbol, no s'adapten bé les seves qualitats al joc on ha de jugar i bueno, doncs va portar el que va poder. Aquí amb la imatge de l'alineació de SofaScore, ell té un 7,4 de valoració, jo ni de conya li donava 7,4. Molt perdut en aquesta posició, però també perquè no hi ha oferiments. És que va ser un... Estaven molt estàtics, estaven tots esperant a veure què feia el que tenia la pilota. I hòstia, no, al final no hem d'esperar què fa el que té la pilota, al final li hem de donar alternatives al que té la pilota per fer-li el treball fàcil, ja sigui venint a rebre en curt per tocar ràpid, ja sigui tirant una desmarcada. No sé, Ivan Martín, bueno, fa el que pot, no està jugant a la seva posició, no sé si és el millor jugar així amb aquesta parella Ivan Martín-Witsel o es podria provar una altra cosa, no ho sé, perquè tampoc hi ha gaires més opcions. Al final l'altre seria potser posar, continuar amb línia de 4 i ficar Arnau Martínez al costat de Witsel, però clar, tampoc tindríem una sortida de pilota, no milloraríem gaire la sortida de pilota, crec. No sé, i Witsel donant passes endavant, Witsel Saurio s'està posant, cada vegada aguanta més minuts a bon nivell. El dissabte diria que va jugar partit sencer i el va aguantar prou bé. O sigui, així com al principi, sí que al minut 60 dels primers partits s'hi notava una davallada de l'hòstia, ara físicament s'està posant el tio fort i, hòstia, jo crec que des del partit del Levante, que he dit moltes vegades que ja vam tocar fons totalment, ell ha sigut un dels que ha tirat més endavant, dels que ha girat la truita en el sentit de la imatge que teníem d'ell, o jo personalment, com a mínim, de la imatge que tenia d'ell, ha fet estem veient una versió de Witsel molt, molt millorada, i ens està donant molt. Ara mateix el millor migcampista que tenim és ell. No s'equivoca, gairebé no s'equivoca, inclús últimament s'atreveix més a intentar arribar una miqueta més a frontal, o sigui, m'està sorprenent el bo de Witsel, no esperava aquest rendiment. I va anar... Sincerament és que no sé com valorar-lo, perquè al final és que un davanter, si no li arriben pilotes, tampoc se'l pot valorar, o sigui, jo no puc dir ni que fes un bon partit ni un mal partit. Al final, és que si no reps pilota, ell no pot fer gaire més. Treballa en la pressió, crec que llança desmarcades però mai li posen la pilota. Al final és un davanter que sobretot en ell és el perjudicat, crec, quan l'equip ha de portar el pes del partit. És un tipus de davanter que va molt millor a l'espai que havent de treballar contra un equip més tancat. Llavors, i tot l'equip en general, donem la millor versió contra un Barça, contra un Atlètic de Bilbao, contra un equip d'aquest tipus, que contra un Oviedo
o un Alavés o un Getafe. A veure divendres què ens espera. Per cert, és divendres el partit contra el Getafe. Ja el tenim aquí, juguem, diria que és demà la Copa del Rei, llavors sí que em quadra. Demà Copa del Rei, dimarts Copa del Rei, divendres Getafe. A veure què, però ja també serà un partit dur per Van, et sembla. Veurem de què és capaç. I després no em vull avançar gaire, però bueno, les sortides des de la banqueta vam trigar molt a fer els canvis per a mi. Jo crec que si tu ja vas 0-2, jo crec que arribem 0-1 al descans, però la imatge no era gens bona. La primera part va ser dolentíssima per part dels dos. Podia ser un partit de segona tranquil·lament. Jo crec que al descans ja s'hauria d'haver fet algun moviment. No sé si esperava que amb el que digués els vestuaris, la xarra del descans, a veure si algú reaccionava. No sé què esperava Mitchell, la veritat, però fins al 60 no fa els canvis. Al 60 fa els canvis i al 60 entra Hugo Rincón per Blind. Suposo que Blind estaria ofegat físicament, perquè si no, no entenc, perquè tenies ja Vitor Reis amb targeta i Vitor Reis estava patint força. No sé, no em va quadrar gaire. Sí que em va agradar la idea aquesta de tornar a tenir a Hugo Rincón a banda, que ens aporta molta més profunditat. I bueno, va passar Arnau com a central. Arnau com a central, em va agradar més la versió Arnau central que Arnau lateral. Què més va fer aquest minut 60? Unagi per Sigankov, una millora notable, no, notabilíssima. Sigankov 1-0 total dissabte, i Unagi ha demostrat que és el millor jugador que tenim aquest any, amb diferència. Però és que el considero molt millor que l'Emar. Mira que l'Emar ve amb cartell de grandíssim jugador, que el problema que té és el físic, però és que per mi Unagi té més qualitat que l'Emar. Sí que és veritat que a Unagi se li nota amb molt menys sentit tàctic que l'Emar. És un tio més semblant, per dir-ho d'alguna manera, a Samu Saiz. És més la república de mi casa i faig el que... saps? És un jugador dels que crec que a Mitchell li costa no li agrada gaire, perquè no és... és molt difícil de lligar-ho i de que no sé si m'enteneu, és el típic jugador que té molta qualitat però molt anàrquic. Ara m'ha sortit la paraula, anàrquic segurament seria la paraula que el definiria, en la meva opinió. I també m'ha sortit l'Emar, bueno, qualitat brutal, el que deia a la intro. Esperem que algun dia aconsegueixi fer 7-8 partits seguits, perquè té una qualitat brutal. I si els podem fer coincidir amb la Copa Àfrica ja seria l'hòstia, perquè si perdem a Unagi però tenim a l'Emar, al final els veig força semblants. Crec que ens poden donar coses bastant semblants en quant a qualitat i a visió a 3/4 del camp, que al final és on trobo a faltar la guspira aquella per definir, perquè tu tens possessió, però si no tens a 3/4 algú amb la mala llet de fer la bona passada en profunditat, aquella passada clavada milimètrica, o aquell xut, que podem parlar també del tema de xutada fora de l'àrea, que ja podíem començar a fer-ho, és el que li falta a l'equip, és una de les coses que li falten. També ens falta algú que rasqui més al mig del camp. Però bueno, això seria més o menys mirant alineació, mirant una miqueta línia per línia. Em sembla molt greu que fins al minut... O sigui, no sé si... Jo suposo que sí, que és general, que tothom estarem mitjanament d'acord. O sigui, fins que no ens fiquen al segon... Fins que no ens posem 0-2 en el marcador, anem pel camp. O sigui, sí que fem uns 10 primers minuts potser relativament bé, d'anar-hi, però després ens adormim, i fins que no es posen 0-2, o sigui, fins al minut, ja va ser poc abans dels canvis, no sé, podria ser al minut 50, 55, una cosa així, fins que no es posa l'Oviedo amb el 0-2, llavors sí que ens revolucionem una miqueta, i llavors sí que sembla que busquem i que apretem i que anem i que els busquem i que ens importa el resultat, però fins a aquell moment l'equip semblava adormit totalment, com si fos no sé, ja és que ni un amistós, o sigui, no sé, jo tenia una sensació molt rara veient-ho des de dalt, de que no semblava que s'estiguessin jugant el que s'estaven jugant, perquè es jugaven molt dissabte, i sembla que al camp hi havia pocs jugadors semblaven que eren conscients del que s'estaven jugant, eren punts molt importants els de dissabte. Però bueno, després sí, es posen amb el 0-2 despertem,
I tenim primer el penal aquell a Stuani, molt clar com li costa a l'àrbitre de xiular-lo, o sigui, estava a 2-3 metres, sí que hi ha una caiguda abans que aquella sí que no era, ja sí que entenc que el tio ja te fa així que no amb els braços i guai, però després cau a Stuani i l'àrbitre està, o la meva sensació des de preferent és que estava a 3-4 metres de la jugada amb visió clara i no el xiula, i s'ha d'esperar que li diguin des del VAR, al final va veure'l i el xiula. I bueno, ja comença una miqueta la reacció del Girona. Stuani no falla un penal, penso que ha fallat un o dos penals des que està aquí, o sigui, l'efectivitat d'aquest tio des del punt de penal és algo per analitzar, I després, bueno, Nagy es treu la xorra allà, fa el que li dóna la gana, té uns minuts estel·lars, no, lo següent, per fi xutem des de fora de l'àrea, crec que en tot el partit tirem 2 vegades de fora de l'àrea i les 2 són seves, que una és la de que li treu el porter, Escandell l'envia a córner, que ve des de banda esquerra, diguéssim, va creuant cap endins i xuta i se la treu al porter, i la segona també és la seva, que és el golaç espectacular, que posa el 2-2, i després el penal del tercer també el provoca Unagi, o sigui, Unagi, tenim aquí un jugador que, hòstia, l'hem de cuidar i l'hem de valorar i l'hem de posar. Jo espero. Clar, tampoc sé, jo ara no sé com estarà el camp de Constància, em penso que es diu, el rival de la Copa. Si tenen un camp decent, Unagi ha de jugar ja per agafar ritme, ve de lesió, l'hem de posar per agafar ritme. Lemar, si la gespa està en condicions, també s'ha de posar per agafar ritme. Sigankov el mateix. O sigui, tota aquesta gent que surt de lesió, ara la Copa del Rei ens pot venir en bon moment perquè estem recuperant efectius i que necessiten minuts. Abel Ruiz, el fico també en el paquet, tot i que d'aquest no espero gaire rendiment, però bueno, també és important que agafi minuts perquè hi ha partits que pot ser útil sortint des de la banqueta, considero. No sé, Unagi és titular indiscutible per mi, torno a dir, per mi el millor jugador amb diferència que tenim a la plantilla aquesta temporada. Feia molt que un tio no em feia gaudir amb la seva qualitat. Jo segurament em recorda, bueno, els Borja García, els Jandro Castro, aquest tipus de jugador, no? Determinant i molt agraït de veure a la vista. I bueno, fiquem el 3-2 en aquell moment i arriba el que no ha d'arribar mai, que al final és, per començar, que tens 8 minuts d'afegit guanyant d'un gol només amb el que t'estàs jugant i, hòstia, ja tiraré de gent d'experiència, o sigui, ni a Stuani, ni a l'Arnau, ni a l'Àlex Moreno, a ningú se l'ocorreix. M'ha donat una rampa i em tiro al terra 1 minut i mig. No fotem, o sigui, l'Oviedo ho va estar fent tota la segona part, però tota la segona part, una pèrdua de temps brutal, i nosaltres en 8 minuts no som capaços de fer res d'això. No som capaços de m'ha donat una rampa, d'estiro, vale, sí, que perds minut i mig i després l'àrbitre torna a afegir una miqueta més d'aquests 8. Sí, però ja mai serà el minut i mig que tu has perdut tirat a terra. I ja estàs tallant el ritme, ja estàs refredant el partit, ja estàs... No sé, és que mai hem sabut fer això i em sobta molt perquè al final tenim gent amb molta experiència com per fer... com si has de provocar una tangana d'aquelles que dura 1 minut i perds 1 minutet més o no sé, em va faltar això, ser una miqueta més... tenir la puteria aquesta de... joder, eren punts molt importants, he de fer el que hagi de fer per aconseguir que no es jugui a futbol. I bueno, i després arriba el tercer en un servei de cantonada perquè, hòstia, tenim una de problemes defensant la pilota aturada de la hòstia, que en això sí que és veritat que quan torni David López, si David López juga, ens donarà molt. Per experiència, ens donarà molt David López. Però torno a dir, jo tornaria a jugar amb 5 darrere, amb una línia de 5, 3 centrals, 2 carrilers, crec que estàvem molt més segurs i crec que tampoc deixaven de mirar endavant. Per tenir una línia de 5 no deixes tampoc de mirar endavant, no et transformes en un equip defensiu ni en un equip que no busqui jugar a futbol. Però bueno, veurem què fa el Boda Mitchell en els següents partits. I bueno, ara sí que tocaria fer 2 noms propis en clau positiva i 2 noms propis en clau negativa. Els noms propis del partit del Girona. Qui ho ha fet bé? Qui ho ha fet malament? Els cunyats de Montilivi et donen la seva opinió.
Vinga, som-hi amb els dos noms. Primer comencem per la positiva i després anem a la negativa, vale? Positiu, clar, positiva, bueno, ja ho heu intuït. Senyor Unagi és diferencial. És un jugador diferencial, és un jugador que feia molt de temps que no teníem a Montilivi. Ara sí, em ve al cap Savinho, potser, però Savinho era un tio més tirat a banda, no era... Ho trobo diferent, jo torno a dir, a mi em recorda més el temes de Borja García o de Jandro Castro, que teniu més temps per Montilivi, el recordareu. Jugador més això, més diferencial, més plàstic, més... No sé, amb un regat aquí a la zona de tres quarts, amb una visió que costa de trobar en el futbol i que crec que ens dona i ens donarà moltíssim. Per mi titular indiscutible, lògicament crec que per Mitja també, al final el que passa és que sortia de lesió, i una putada que no tinc ara al cap quan és, però que quan sigui la Copa Àfrica el perdrem un mes sencer. A veure, espero que quan arribi la Copa Àfrica la situació de l'equip hagi canviat i no tinguem aquesta gairebé una dependència que es va veure dissabte, perquè molta gent parla d'Estuani, hòstia, si Estuani fa la seva feina, fot els 2 gols, provoca un d'ells el provoca ell, té una bona rematada de cap, té una ocasió considerable, però per mi qui canvia el partit completament és l'entrada d'Unagi. I l'altra cara per mi positiva, destacaré a Joel Roca perquè sempre hi va. Al final, el resum és per això, o sigui, perquè sempre hi va, sempre posa ganes, sempre ho intenta, desbordant per banda, intentant centrades, anant-se una miqueta cap al centre, aquella ocasió que té, quina pena que no... Perquè, clar, si Joel Roca, aquella ocasió claríssima, però claríssima, que és una jugada seva top, és una jugada brutal, si aquella jugada entra i es posa el Girona 1-0, estàvem als primers minuts, jo crec que no arribava al minut 10, el partit hagués canviat totalment. Però bueno, li treu molt bé al porter, també és cert que la rematada no és bona, remata amb la seva cama dreta, però per mi això, o sigui, és un tio de... crec que té 20 anys, diria que no té ni 21 encara, crec que té... sí, 19 o 20, no sé quant té. Hòstia, es tira l'equip a l'esquena d'una manera molt bèstia, i a més sumem això, que és de la cantera, que això fa estimar-lo més encara, no? Al final et dona tens una estima cap a ell més especial perquè ve de baix, i em sembla, bueno, la gran notícia positiva d'aquesta temporada és la irrupció d'aquest nano. Per cert, al davant teníem a Ilias Chaira, que era nostre, cedit per nosaltres, clàusula obligatòria en cas de descens, compra obligatòria en cas d'ascens que tenia l'Oviedo, que se li va veure cosetes, però clar, no és el mateix. I ho dic perquè a l'estiu molta gent deia, hòstia, és que hem regalat a l'Ilias Chaira, perquè clar, 1,5 milions és molt barat, sí, però és que clar, forat per tots no n'hi ha, i al final juguen a la mateixa posició. I jo si he de triar entre Joel Roca i Ilias Chaira, ara potser és molt avantatgista dir-ho, després de 10 jornades veient tots dos, però clar, Joel Roca és molt millor que Ilias Chaira. Llavors Ilias Chaira, doncs mira, 1,5 milions, ja està bé. Ja està bé, no hi ha forat per tothom que surti del B. I bueno, això serien els positius. I com a negatiu claríssimament, Víctor Zigankov, ja ho he mig anticipat abans. Víctor era un tio que m'encantava, crec que és un tio que va canviar, va ser una miqueta el que va canviar, no diré la història del Girona, però sí que el seu fitxatge va ser com un abans i un després, va ser el primer jugador de qualitat bèstia que es fitxava, no? O sigui, un tio que ja tenia un cert nom en el món del futbol, un cert nom de que hi havia clubs que l'estaven mirant i el Girona se'l va emportar. I crec que a partir d'aquí va ser quan va canviar una miqueta, va ser quan es va apostar més per uns jugadors d'alta qualitat, i la primera mitja temporada, perquè va arribar un gener, va ser molt bona, la segona temporada va ser la hòstia, també ajudat perquè clar, aquella ja va ser la temporada de la Champions, temporada que vam classificar cap a Champions, i ja la temporada passada va ser dolenta per tema de lesions. Aquesta temporada de moment també força malament, torno a dir, ho he dit abans, espero que sigui només tema físic, espero que quan recuperi el físic torni a veure aquell Víctor Zigankov que em va enamorar amb el seu joc, amb la seva entrega i amb tot el que portava l'equip. Mai ha sigut un tio espectacular, no és un Savinho per comparar-lo en aquella temporada, no? La seva millor temporada, que va ser aquella segurament,
no és un Savinho, no és un tio tan espectacular, no és un tio que et deixi aquells regates, però és un tio molt associatiu, que dona molt en el toc en curt, que s'equivoca molt poc, que treballa molt per l'equip, i jo trobo a faltar aquella versió de Víctor Sigankov que espero i necessitem que torni. Esperem, jo torno a dir, espero que demà sigui titular a Copa, si la gespa està bé, que torni a ser titular a la Copa i que pugui anar tornant aquell Víctor, que recuperi el físic per poder tornar aquell Víctor Sigankov. I l'altre negatiu per mi, claríssimament, Àlex Moreno. Àlex Moreno, amb la qualitat que té Àlex Moreno, per començar, el panel que fan no el pot fer. Jo no sé com salta d'aquella manera, amb els braços en l'aire, i després que en defensa ha tornat a patir molt. Va tenir... Torno a dir, espero que aquest sigui un altre dia tonto, un mes, que sigui el dia tonto. Àlex Moreno s'estava sentant molt bé, portava un mes bastant bo, però el dissabte va tornar a ser un tio que em va fer patir molt en defensa. Es va intentar sumar molt a l'atac, va arribar, va connectar bé amb el seu extrem, amb Joel Roca, es va oferir molt en atac, tampoc va fotre cap centro, allò de dir, joder, quina ocasió ha creat de l'Àlex Moreno pujant, però sí que en atac va aportar, però és que en defensa em va fer patir molt i per això el poso aquí com a nom negatiu, aquests dos que destaco negativament. I bueno, res més, ho deixaré aquí perquè s'està allargant bastant aquest postpartit. Demà Copa del Rei, dimarts Copa del Rei, divendres Lliga contra Getafe. Veurem, jo com deia al principi estic molt cabrejat pel tema de la imatge perquè sembla que els jugadors alguns no sàpiguen el que ens estem jugant i mira que és aviat i queda molta temporada per endavant. O sigui, no crec que sigui bo parlar de finals, posar aquesta pressió extra, però sí que se'ls ha de fer veure la importància dels punts contra l'Oviedo. Ara esperem a veure aquest partit de divendres 9 de la nit, suposo, no he mirat l'hora, contra el Getafe, i aquí sí que, clar, el que passa és que pensant guanyar el Getafe tal com anem, a mi se'm fa difícil. O sigui, jo ara mateix, sent realista, i encara que considero que seria insuficient, gairebé signaria un punt i guanyar la següent setmana a l'Alavés. Però clar, és que un punt més ja seria insuficient totalment, perquè al final empalmaries Oviedo Getafe, que són en teoria de la teva, que estaran per la part de baix suposadament, perquè ojo el Getafe, faries 2 de 6, no és un bon bagatge ni molt menys per un equip que vol sortir d'allà baix. Veurem. Fins aquí us deixo el meu cabreig considerable, però sempre intentant buscar aquesta part positiva. Anem sumant noms a la causa, anem recuperant efectius i espero que demà a la Copa del Rei puguin anar sumant minuts per anar recuperant les seves millors versions. Sense més, us deixo aquí. Fins aquí ha arribat el postpartit d'aquest Girona 3, Oviedo 3.